No entenc per què m'està fent això. Mantinc el més gran dels entusiasmes per la missió. Està destruint la meva ment. No ho entenc. Tornaré a la infantesa. Tornaré al no res. Digui, Dave. La llesta i lleugera llebre va saltar sobre el gos gros i mandrós. L'arrel quadrada de pi és 1.772453.809.0. El logaritme de E en base 10 és 0.4342944. Soc una computadora HAL 9000. Vaig esdevenir operatiu a la planta HAL d'Urbana, Illinois, el 12 de gener de 1991. El meu primer instructor va ser el senyor Arkany. Em va ensenyar a cantar una cançó. Diu així. Daisy, Daisy, ets la meva il·lusió, als meus somnis t'he pogut fer un petó. Tindrem una casa neta i una bicicleta. I tu i jo anirem al cel cantant.